com dic, a totes les comunitats autònomes ha baixat l'incidència. I repeteix, totes les comunitats autònomes havien obert ja els interiors de l'hostaleria des de fa mesos. Des de fa mesos. Per tant, la pregunta que ens formulat molts de ciutadans de les Illes Balears és com és possible que hagi caigut l'incidència a totes les comunitats autònomes mantenint la restauració o l'hostaleria oberta als interiors, concretament, i també, evidentment, les terrasses, i s'hagi secat estoc de queda i hagi baixat l'incidència a totes les comunitats autònomes? La resposta és que el que ens va dir la senyora Armengol i el senyor Negruela, que era imprescindible mantenir aquestes mesures, doncs no devia ser tan imprescindible. Aquesta és la resposta o és la constatació que tenim a molts de ciutadans. I el que constatem des del Partit Popular, o el que entenem des del Partit Popular, és que es van prendre durant mesos, s'han pres durant setmanes com a mínim, mesures injustificades i desproporcionades que han provocat un mal innecessari a l'activitat econòmica o un sector tan important com és l'hostaleria, i s'ha produït una restricció, s'han restringit les llibertats individuals i els drets fonamentals dels ciutadans de les Illes Balears, repeteix, de forma injustificada i de forma desproporcionada. I això, així ho entenem des del Partit Popular, és molt greu, molt greu. No parlam de qualsevol cosa. Estan parlant, repeteix, de restringir llibertats individuals i drets fonamentals de ciutadans. La senyora Armengol i el senyor Negruela tenen un tic autoritari molt pronunciat i molt preocupant. I això tots els ciutadans de les Illes Balears ho han pogut constatar. I això repeteix, o així ho entenem des del Partit Popular, i això no és una broma. Per tant, li demanem a la senyora Armengol que prengui les decisions per aixecar i deixar de coartar les llibertats dels ciutadans de les Illes Balears.